igualtat i la llei de tracte i la no discriminació, vol dir això que tot el que s'ha fet fins ara passa amb aquest nou pla? Aquesta seria la primera pregunta. La segona està relacionada amb que el govern ha impulsat que les infermeres poden dispensar medicaments i fer altres menes de tasca. Al mes de juliol es va crear la comissió formada per tots els professionals afectats. Això vol dir que els metges que eren reticents a aquest tema estan d'acord en que siguin les infermeres que puguin ara dispensar medicaments. I ja l'última, directa o indirectament, la Generalitat ha subvencionat la manifestació de la Diada. En relació a la primera de les qüestions, no és un pla. Avui el que el govern ha aprovat és un avantprojecte de llei, un avantprojecte de llei per la igualtat de tracte i la no discriminació, que entre diferents eines que haurà de desplegar i que hauran de servir per posar en marxa aquesta llei, hi ha un pla nacional per la igualtat de tracte i la no discriminació que ben segur que podrà incorporar mesures que en aquests moments ja estan disperses, per dir-ho així, en altres àmbits, però sempre amb aquest objectiu d'establir mesures, diguem-ne, orientadores, preventives, però també per corregir tota forma de discriminació. Jo abans esmentava dues lleis que ja han estat aprovades pel Parlament de Catalunya i que ja estan plenament en vigor, la llei contra l'homofòbia i la llei per la igualtat home-dona. L'avantprojecte de llei aprovat avui és supletori d'aquestes altres dues lleis. L'altra pregunta feia referència a l'impuls dels professionals d'infermeria, i en aquest sentit recordar que el Departament de Salut ja va encomanar a una comissió de treball que integrava tots els sectors afectats l'elaboració d'una proposta de redacció que fos de consens en vista a elaborar aquesta proposta normativa que autoritzi la dispensació de medicaments per part del personal d'infermeria. Per tant, s'ha fet un esforç des d'aquesta perspectiva i dins d'aquest grup de treball d'acostar postures i d'assolir una posició de consens. I la tercera de les preguntes... Això vol dir que els metges estan d'acord. S'ha creat una comissió de treball que integra tots els sectors afectats per tal de discutir aquesta qüestió que vol donar, com dèiem abans, més autonomia al sector d'infermeria a l'hora d'adaptar decisions en l'àmbit sanitari. I la darrera de les preguntes, perquè ha dit dos, però em sembla que han estat tres. Sí, ja la recordo. No acabo d'entendre massa la pregunta. Estem parlant d'una manifestació que ha estat organitzada per una sèrie d'entitats civils, socials, i protagonitzada per milers i milers i molts milers de ciutadans i ciutadanes. El govern està al marge d'aquesta manifestació de l'11 de setembre, en tots els sentits. No, ja, però són institucions, organitzacions que reben subvencions de la Generalitat de Catalunya, no? Ho sento, però no té res a veure una cosa i l'altra, i pel que fa a l'organització de la Via Lliure, en aquest cas han estat les entitats, les aportacions que han rebut, en aquest cas dels socis i sòcies i de la ciutadania en general que ha fet possible aquesta via. El govern, insisteixo, no hi té res a veure. Sí, por